Aquest dissabte, Ignasi Cosidó, Santi Freixa, Francesc Muntada i Joaquim Verdaguer han estat proclamats terrassenc de l'any 2015. Ha estat la 47a edició d'aquests guardons que atorga el Centre Cultural El Social i que des de l'any 69 ha reconegut 193 homes i dones per la seva dedicació a la ciutat. En els propers programes del Quarto de Reixa parlarem amb ells. Avui inaugurarà la ronda tot un estudiós i curiós de la història local, en Joaquim Verdaguer. Joaquim, què tal, com estem? Jo bé, i més avui que ahir, vull dir que abans d'ahir. Escolta, primer de tot, felicitats. Gràcies. Felicitats per ser nomenat terrassenc de l'any, proclamat terrassenc de l'any. Tens el, no sé si el privilegi o no, de ser el primer dels que passa, dels terrassencs de l'any que passa per aquí. Sí, tot i que però, tinc la UB, que clar, sempre em toca anar darrere. Però va per ordre, no? Això, els noms va per ordre. Escolta, Joaquim, primer de tot, abans de parlar de l'acte de dissabte, primer de tot, tu ets terrassenc, però ets de Sant Pere. Sot santparenc. Ets santparenc. Ets santparenc, tot un santparenc que sempre ha reivindicat la història de Sant Pere, de Sant Pere de Terrassa, que el fet de ser anomenat terrassenc de l'any, això per tu, en algun moment et vas plantejar rebutjar-ho, és una contradicció? No, home, en plan de broma sí. En plan de broma sí, perquè ja sóc santparenc il·lustre, jo. Vull dir, em van donar el títol de santparenc il·lustre, allà dalt. Vull dir que no. No s'ha enfadat ningú al barri. Això, no, home, igual com a les festes majors quan cridava Sant Pere Independent, vull dir, en plan de conya, i el roi es emrenyava, l'alcalde. Escolta, després parlarem de Sant Pere, tu sí. Ets de Sant Pere, vius a Sant Pere, i estàs molt vinculat a Sant Pere, i també reivindicar aquest passat del barri. Però anem a dissabte, aquest acte de reconeixement als terrassencs de l'any, que ara veurem just quan et donen el premi. Primer de tot, quan et van trucar per dir-te, Joaquim, et proposem ser terrassenc de l'any, quina reacció bueno, tens? Primer a mi em van trucar, i és clar, com que pel Social he fet el llibre del Social i el llibre de l'Esbart Agrenc, jo que em truquessin del Social, vaig pensar que era perquè em volien encomanar un altre llibre. I fins que no m'ho van dir-ho, vull dir, vaig dir, hòstia, m'han caçat aquí aquests. Però llavors, un cop t'encaçat, i després què? Et van explicar que era evidentment per terrassenc de l'any. Ara mira, ara estem aquí veient com el Felip Alosi, que d'aquí uns minuts sortirà per una anècdota també, parlarem d'ell. Aquí surt quan el Felip et dona aquest reconeixement. Sí. Que, bueno, ara ens explicaves això, no? Que pensaves que era per un llibre i llavors quan et van explicar per què era la trucada, què et va ser una sorpresa. Sorpresa. I ara aquí veiem l'acte d'aquesta abraçada del Felip, també. Aquest acte que, evidentment, ja t'esperaves, perquè era un acte que ja estaves proclamat, però l'acte en si, aquest reconeixement públic davant de tanta gent i amb aquesta solemnitat que encara avui el Social manté, com sents aquests moments de públics? Bueno, m'ho van donar el Social, vull dir, molt, però estava arropat per la família, i això fa molt, vull dir... Estar allà dalt i veure que hi ha la família al voltant, i fa molt. Vaig emocionar. Vas emocionar, molt bé. I més quan li van donar a la meva neta, li van donar el ram de flors. Ah. Que era la meva acompanyant. Ara, o sigui, tu puges amb un acompanyant, representa. No, bueno, ella estava sentada en una butaca. Estaven tots els acompanyants amb unes butaques i van anar a portar allà les flors. Molt bé. Joaquim, és que dic Felip perquè anem a parlar del Felip. En la seva glossa, el periodista Josep Villagrassa, perdoni, Josep, s'enfadarà amb mi, el Josep Villagrassa va fer la glossa, com en els darrers anys ha fet, comença la glossa parlant d'una anècdota que vius tu amb el Felip Alosegui, que és justament el que et donava el premi, quan tots dos a Sant Pere, amb ell li cau un focus i et fa mal. Explica una mica aquesta anècdota, que deuríeu ser petits, no? Jo tenia 8 anys i es podia dir que jo estava en aquest acte per un miracle. Era un miracle que jo estigués en aquest acte, perquè jo era com si diríem, no sé si has vist la pel·lícula Cinema Paraíso, sí, que hi ha el Totó, que està tot arreu, vull dir, escolar, dalt al cinema, a baix, a tot arreu. Doncs jo també era, el casal de Sant Pere era el fill dels cafeters i representa que estava a tot arreu,
anava d'una punta a l'altra i no parava, tocava totes les tecles. I una de les tecles era anar a veure els Pastorets amb una butaca i quan em cansava m'anava cap a l'escenari, em posava darrere una cortina i mirava els Pastorets des d'allà. Vull dir, els veia ben bé de canto, els veia bé. I ho feia bastant sovint, això, eh? I a dalt, a sobre, hi havia una tarima que s'hi posava un operari amb un foco gros, eh? Per enfocar l'Àngel de Sant Gabriel quan anunciava la Mare de Déu. I a aquest senyor se li va escapar el foco i em va caure al cap. Vaig estar inconscient bastant rato, em van portar a urgències, deien que no ho veien clar, deien que no ho veien, per això dic que és un miracle. I tu amb el Felip t'has anat parlant aquests anys? No. Jo no sabia qui era, jo no vaig saber mai qui era. I quan ho has sabut, això? Era, i això que era l'ajudant del meu germà, que el meu germà era el jefe de l'Humina Tècnica i tot el dels Pastorets, la música, bueno, tot. I quan ho has sabut? Perquè tot un plegat, quan vaig fer el llibre de bàsquet, no, quan vaig fer el llibre del social, que devia ser pel 2003 o sí, així, el Felipe era, en aquell moment era... Vicepresident, em sembla que era, no? Era vicepresident. I se'm va acostar i diu, escolta, ja te'n recordes que jo vaig ser... I em vaig quedar parat, i després vaig lligar caps. I et va venir la imatge, te'n vas recordar. Sí, perquè era amic del meu germà, i després vaig lligar caps. Però esclar, és que l'aspecte del Felipe ara, quan aquella època, és molt, molt diferent. Bueno, el teu també, segurament, eh? Home! Bé, sigui com sigui, veig que dissabte ja vau fer les paus i ja sou ben amics, evidentment, és una broma. No, pensa que es va aixecar expressament, ell me'n tenia que donar el d'allò, es va aixecar expressament per abraçar-me. Ah, veus? O sigui, veus? Així, i m'ho va dir a l'orella, dic, això ho faig per tu, eh? Veus? Paus públiques, va fer les paus en públic. Escolta, Joaquim, tu ets un gran estudiós, com dèiem, i curiós de la història estudiós, local. Sí. Estudiós i curiós, de tot, podríem dir. Tot això una mica et ve també de petit amb pessebres, no? Vas entrar de... Bueno, el pessebre no té res a veure. Vull dir, a mi bueno, em ve de... Bueno, és que tu ho lligava per les teves maquetes, t'ho volia vale, lligar. No, el dels pessebres és una cosa que és que jo, quan tenia 10 anys i 11, vaig guanyar dues vegades el primer premi de pessebres de Terrassa infantils. Mm. I això després va continuar fent-se, vaig continuar fent pessebres, ja estava amb els grans, ja no guanyava res, però sempre posava alguna temàtica, Terrassa, alguna cosa. Tothom plegat vaig dir, escolta, i per què no faig la Terrassa medieval? I vaig fer la Terrassa medieval, aquella que surt als dibuixos del Salvador Cardús, i quan la vaig tenir feta em van venir els del museu i me la van demanar per posar-la a la sala, l'any 93, a la sala de l'exposició permanent del Castell de Vallparadís. És a dir, que a la sala de medieval, allà hi ha aquella maqueta. Uh-huh. I al cap de 4 o 5 anys vaig fer la maqueta de la Terrassa de 1622. Per què 1622? Perquè és quan Terrassa va comprar el castell i era propietària de tot el que és ara urbanitzat. És a dir, tot el que està ara urbanitzat ho vaig fer-ho jo, però sense cases. Uh-huh. Les cases de pagès, tot. I de maquetes d'aquestes d'edificis i indrets de Terrassa n'ha seguit fent al llarg de la... No, vaig fer, també vaig fer la Terrassa, com es diu, l'església de Sant Pere al segle XIX, la van exposar per quan van fer l'exposició de les esglésies i després ja he deixat de fer, més que res perquè m'he dedicat més a altres coses d'història. Mm-hmm. És a dir, jo vaig començar, això, vull dir, això és un hobby, igual que que la història també és un hobby. El que passa és que jo l'any 79 vaig entrar a l'Arxiu Tovella. Mm. Vull dir, vaig ser dels que van fundar l'Arxiu Tovella. I aquí et comença una mica l'inquietud històrica. Ja, venia, ja tenia el cuquet de les fotos antigues, eh? I allà vaig començar i allà vaig estar del 79 fins ara, deuen ser 30 anys, no? Suposo. Del 79 ara són, sí, 36, mira, 36 i pico, anys. Vale, posem 20 i pico. 36 anys? Eh? 36? Bueno, és que ara ja fa 3 o 4 anys que ja no hi soc. Vale. Eh? I allà representa que, mira, van passar per mi mils i mils i mils de fotografies per les meves mans. I, clar, tinguer-les que estudiar i documentar de quan són, perquè moltes fotos que arribaven no sabien de quan eren.
Això em va agafar l'afició de la documentació gràfica. Perquè ara ho tenim tot molt per mà, les fotos, és fàcil que I ens tant, però, i tant, és que jo... Els anys 79, a finals de 70-80, suposo que hi havia moltes fotos amagades amb caixes i que tenia sí, gent. Sí, a més no hi havia ordinadors, no podies fer res, vull dir, tot eren fitxes. Però l'any 80-91 vaig entrar a l'Ajuntament. I allà em vaig trobar amb 3.000 fotografies i les vaig classificar. 3.000 d'arxiu, arxivades, diguéssim. 3.000 fotografies arxivades. No, pilotonades. Pilotonades per allà. Vull dir que les vaig haver de classificar i dir a veure què era cada cosa. Moltes ja, algunes ja deien per darrere el que era, però n'hi ha que no. Classificar-les, com que ja portava l'experiència del tio Tovella, vull dir, no va ser tan difícil. Però vull dir, quan vaig... 3.000 fotografies... Quan vaig sortir d'allà, l'any 2000, fa 4 anys, de 3.000 eren 2 milions. 2 milions de fotografies catalogades té l'Ajuntament? No, bueno, catalogades sí, catalogades. Bueno, que hi ha 2 milions de fotografies allà on estava jo. Molt bé. I a l'Arxiu Tovella n'hi ha un milió i pico o dos també. I m'imagino que la tasca aquesta de localitzar-les deu ser complic. En alguns casos us hauríeu guiar per algun... però algun punt o algo molt concret, no devia de ser què? Complicat saber on era la foto aquella. Sí, tant, sempre més a més jo he arribat a trobar una foto, saber que el dia, l'any, l'hora sense saber-ho, i què era, la que era la festa, era una festa del Corpus i per una imatge que es veu a la façana del Sant Esprit, que és la Torre del Palau reflexada. Però allò es dedueix que és allà. Allà vaig saber que era el 6 de... Bueno, que era el juny, però, no me'n recordo quan. Per l'ombra vas veure que era el juny? Sí, perquè representa que era el màxim de l'ombra que podia donar com es diu, la Torre del Palau. Això ja és física, no? Sí, és física sí, pura, sí, ja. Sí, perquè és quan està més aixecat el sol. A més, vaig estar buscant un Corpus que es ve celebrat Tardà vol dir cap al juny, i al final vaig arribar que era 1912. I d'aquestes fotografies que heu hagut d'anar posant-li lloc per entendre'ns i data, també n'hi deu haver moltes, potser que no hi ha hagut manera de saber què eren, sí, no? Sí, sempre n'hi ha algunes. Mira, n'hi ha una que va estar 3 o 4 anys per descifrar on era. Era una benedicció una benedicció de cotxes, de Sant Cristòfol. I es veia el capellà allà beneint. Saps que el Sant Cristòfol, els cotxes, fan la festa dels automòbils? Doncs anar averiguant a veure què era allò, perquè es veia, a darrere es veia com l'entrada d'una fàbrica. I representa que no era una fàbrica, era el Sant Esprit que l'estaven tirant a terra. I això que veiem ara, això és el Castell Cartoixa, bueno, ja no ho és, això que veiem era el Castell Cartoixa, sí. No? I ara això, dedueixo que és la carretera Montcada, el pas a nivell... El pas a nivell, vaja, aquest pas a nivell, fum, no? era el colmo, això, que, vull dir, les cues que es feien aquí, perquè pensa que cada mitja hora passava un tren, i bueno, anar i tornar. Sort que encara no era metro, no? Sort que passava cada mitja hora. Va, exacte. Ara... Ha canviat molt, no, la ciutat? Tu m'imagino que has anat visquent... I tant. Has fixat molt en les els coses. Els soterraments han sigut vitals. Per exemple, la via del tren del nord, vull dir, era un cinturó que tapava, que tancava tota la ciutat, la partia per la meitat. Pensa que fins que no es va fer la carretera de Castellà per sobre, abans passava un pas nivell, o l'avinguda de Tarradellas amb la Rambla, vol dir que no hi havia cap manera de passar, tenies que passar per nivells. Aquí ve, això són imatges que hem tret del teu blog que tens, després al final deixarem fer propaganda. Això, Plaça Vella, no? Això seria època medieval, Plaça Vella. I això aquí ja escombrem cap a casa. Sardanes dels anys 20, el dia Sant Jordi. Això dels anys 20 de Sant Pere, això sí que ha canviat, eh? Home. Què t'anava a dir? Ara que ja que estem aquí a Sant Pere, el fet que les esglésies que estem veient ara siguin a punt de ser patrimoni de la humanitat o siguin candidates, això tu no, com ho veus? No és... Com a Sant Parenc? Les esglésies no són... El conjunt monumental? Tampoc. Són les pintures que les hi ha... Les pintures, és veritat. Les pintures. És veritat, no, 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 perquè jo vaig pensar que eren les esglésies i em van dir que no, que eren les pintures. Bueno, però em sembla que una mica s'està fent una mica un camp mas, no? De dir, bueno, fem-ho tot. L'excusa que em van donar és que hi ha estan farts de fer patrimoni a esglésies.
la UNESCO. Estan farts de fer esglésies, has de buscar una excusa diferent per fer-ho, però bueno, m'imagino que... I van trobar aquesta. Que en el moment, si fessin el, si ho fessin Patrimoni de la Humanitat, seria extensiu a tot el conjunt, m'imagino. No. No? No, farien les pintures. Escolta, Joaquim, un altre dels mèrits o reconeixements que se't fa és que tu vas ser un dels descobridors, entre cometes, no sé si descobridors o que ho vas saber, si de fet és una mica descobridors, que el bàsquet a l'estat espanyol no va arribar a Barcelona com s'havia pensat fins aleshores, sinó que Terrassa s'havia introduït abans que Barcelona. Jo vinc del món del bàsquet, el meu pare és l'únic que ha sigut president de tots els clubs de Terrassa, quan no era un, era de l'altre, de l'altre, de l'altre, de l'altre. Vull dir, ha sigut president del bàsquet i el seguia. I el meu germà ha jugat a bàsquet, jo també. Vull dir que jo, pel meu pare, i perquè havia llegit enciclopèdies, havia trobat que el pare Millán, de Cuba, va portar el bàsquet als Escolapis de Barcelona l'any 1922 o 21. Jo el tempat això tenia al cap. I allà al Xatovella n'hem fet llibre de Terrassa 1900-1920. Sí. I el feia el Pere Figueres. I el Pere Figueres anava recopilant a la biblioteca notícies amb els diaris de, per posar en el llibre. Saps com els llibres de l'any? Sí. Doncs d'aquests anys... Sí, era un llibre de l'any, 20 llibres de l'any amunt, no? Era una mica. Sí, exacte. I un dia jo tenia que picar-ho o repassar-ho per posar les fotografies o el que fos, perquè jo me'n cuidava d'això. I tot plegat se trobo una notícia que diu el 1912 l'escola Vallparadís, o 1913, estrenaran un nou esport que es diu bàsquetball. I a mi jo vaig dir, no, home, no, t'has equivocat, no pot ser, si no el pare Millán, guaita l'enciclopèdia, li vaig treure l'enciclopèdia catalana, i guaita el pare Millán, diu, oh, que ho he trobat, de veritat. Bueno, vaig córrer, me'n vaig anar a la biblioteca a mirar-ho, i sí, sí, a l'any 2012, el diari Elecció, sortia aquesta notícia. I amb això anem a esbrinar per què. Primera, anem a trobar un jugador que havia jugat aquella època, un tal Armengol, que vivia al carrer Major, no sé el nom ara. Després anem a anar tibant del fil, bueno, vaig anar tibant del fil jo, perquè em va fer molta curiositat, fins a trobar el per què havia arribat. L'Adi Oms era un professor que el van enviar als Estats Units, a Chicago, a l'Ajuntament de Mata de Pere, de Barcelona, perquè allà prengués nota de com la manera d'estudiar que tenien, perquè ho volien instaurar aquí. I al cap de 3 anys va venir, va fer una roda de mestres i va explicar la manera d'ensenyar. I entre aquests mestres que hi havia allà hi havia l'Alessandra Galí. Sandra Galí és un eminent pedagog. La Sandra Galí, a més, quan va acabar, li va preguntar, escolta, jo per distreure la caralla ja estic fart de futbol i de hockey, què els hi puc ensenyar? Diu, oh, allà juguen a un joc que es diu béisbol i bàsquet. Diu, a veure, i com es pot fer això? Mira, ja t'explicaré, però si agafes el llibre a París, que t'envien un llibre que explica com es juga, tal llibre, un no sé què. I van triar explicava les regles. I el va implantar i va estar fins l'any 15. Bueno, van triar el bàsquet. El béisbol veig que no van acabar triant. No, no. I del 15 al 22 hi ha la vàlua perduda, però jo he arribat a descobrir que el 15 i el 16 també es va jugar en un gimnàs de Barcelona. Això et volia preguntar. Amb tota la curiositat teva i totes les fotos que has anat mirant, i etcètera, etcètera, has descobert alguna cosa més, a part d'això del bàsquet, alguna cosa que no se sapigués? I... Sí, com? Bueno, sí, perquè... Bueno, moltes, això, no? Suposo això... que no em podries dir, però alguna que sigui molt curiosa, a part d'aquesta, alguna... Bueno, fotografies que quedes parat, que dius, però goita, com era Terrassa aquella època. Vull dir, és que és fascinant, eh? Remenar fotografies antigues és fascinant. Això, aquesta em sembla que és una festa dels pagesos, pot ser? Això? Sí, és el dia de Sant Isidre. Hauríem de fer més fotos de la ciutat, de com era abans? Hauríem d'anar fent fotos de carrers de la ciutat? Perquè a vegades... Ara? Sí, s'hauria d'anar fent per d'aquí 20 anys dir com era... Que ara si busquem fotos vols que digui una cosa? Es fan molts actes, però quasi no es fan carrers.
Això és el que et vull dir, que es fa, sí. Surt molta gent, però vull dir, ara tu vols buscar una fotocòmica al carrer Sant Pere fa 20 anys, ens en recordem més o menys, perquè els que érem aquí ens en recordem. Sí. Però allò, quins comerços hi havia? N'hi han, però normalment si et surten és perquè els llums de Nadal o els comerços, però no... Això què és, això? Això que veiem aquí? Ui, aquesta és molt curiosa. No sé si arribarem a temps d'explicar. Això és aquí, aquesta curva que fa així, tirant avall hi ha la policia. És la carretera de Montcada que representa que feia aquesta curva per salvar el torrent de Can Palet. I allò cap allà és el cementiri. Ara ho fan recte i allà on hi ha la curva és la plaça dels Països Catalans, sembla que es diu, oi? Ho reconec perfectament. I allà a la punta dalt de tot es veu Can Anglada i l'ermita de Sant Cristòfol. Això de quin any deu ser, això? 1885, 1900. Fa 100 i escaig d'anys. Escolta, Joaquim, ara si deixem parlar de Sant Pere, abans que hem començat parlant de si era una contradicció que fossis santperenc de l'any o no. Tu ets a Sant Pere i vius a Sant Pere. Explica'ns una mica, aquest santperisme, no sé si té nom. Jo vaig néixer al carrer Major de Sant Pere, però al carrer Major, no la mútua, no. Al carrer Major de Sant Pere, sí, davant del casal, diguéssim, no? Davant del casal de Sant Pere. Davant del casal. I allà fins que em vaig casar. I quan em vaig casar vaig anar a parar a Can Orell. I tu diràs, bueno, i has deixat de ser santperenc? No. No, perquè vinc més allà del carrer Faraday. Ah, i llavors Sant Pere. Sí, imagina't un ou ferrat, sí. El Rovell era Terrassa i la Clara era tot el poble. És a dir, que per sortir de Terrassa tenies que passar per Sant Pere. Però aquest santperisme, si li podem dir així, paraula que m'acabo d'inventar, això, si es dona a la poca gent que encara ho manté, que sobretot gent... Som bastants, eh? Sí. Sou bastants, però sou tots de la zona, no sí. Hi ha santperisme... No, jo sóc com si diguéssim un santperenc adoptat ara, val. És una manera de dir-ho. Jo, allà tenen la seva associació de veïns, organitzen tot, els casaments vuitcentistes, les anades a la Fira Modernista, és a dir, la Festa Major d'allà, tot. Organitza l'associació de veïns d'aquella. Però aquest sentiment d'identitat, que avui és més anecdòtic que res, no és, la reivindicació no és tan real, això és més aviat de la gent d'una certa edat. No? Entre el jovent s'ha adquirit aquesta identitat. Home, pensa que quan van començar l'associació de veïns era gent que havien viscut les festes majors anteriors, que es van deixar de fer. I ara hi ha la joventut que hi havia quan es van fer, vull dir, hi ha relleu. Ara que parlaves de joventut, creus que la joventut, la canalla, la joventut, coneix prou la història local? S'ha de fer més per difondre-la? I què hem de fer? Parlant de Sant Pere, vull dir, pensa que allà ara hi ha bastoners, sí. Porten gegants, gegants, sí, vull dir que això no hi era, i vull dir, han agafat afició, vull dir que hi ha santperenquisme. Santperisme, jo m'he inventat, bueno, ja la buscarem. I això que et deia, què s'ha de fer perquè a les escoles els nanos coneguin coses de la història local? Perquè clar, no es coneix. No, perquè no es fan classes, vull dir, no hi ha l'assignatura aquesta. Jo he anat a alguna, perquè m'han convidat a alguns col·legis a donar classe, bueno, a fer una lliçó, com es diria, una conferència sobre un tema, perquè per exemple de rieres i torrents, jo sóc especialista també en rieres i torrents, vaig fer un llibre i Terrassa té 200 torrents a tot el terme, vull dir, principalment al centre, està ple de torrents, són molt 200. Mm. Sabadell no en té ni un, i representa que el fer, estar especialitzat en això dels torrents, per exemple, em van cridar per fer una conferència sobre torrents. Joaquim, tu ara estàs jubilat? Sí, i tant. Fa temps, fa 3 o 4 anys, o 5. Què fas ara? Et dediques a... Vaig descobrir els blogs. Sí, tens un blog, ara és el moment de fer la publicitat, vinga. No, representa que jo he fet molts llibres, he fet uns 20 llibres, he escrit 20 llibres, però hi va haver un moment que, i en tinc alguns encara per publicar, hi va haver un moment que no tenien sortida perquè s'han acabat els mecenes. Digue-li Caixa, digue-li... Sí, sí. Vull dir, Ajuntament, digue-li el que vulguis.
I degut a això vaig dir al meu fill què podia fer. I el meu fill em va crear un blog. I amb aquest blog hi he abocat tot el que sé d'història. I encara vas fent, eh? Però encara... ho he fet de manera de pàgina i mitja. Mm. Vull dir que es faci curt, bé, i amè. Això m'ho han dit. I això encara va fent aportacions, no? Últimament podem veure articles de fotografies com aquesta, moltíssimes més. Sí. L'adreça, pots fer la publicitat. Joaquim.Verdaguer. Sí? .blogspot.com, pot ser? No. Joaquim. Bueno, que busquen Joaquim. Sí, Joaquim Verdaguer. Sí. .esplot.blog.com. Bueno, si posen Joaquim Verdaguer Terrassa, estic ja segur que els hi surt, ja sortirà, sí, segur. Ja surt, segur. Joaquim, hem d'acabar molt ràpidament. El nom del programa, el Quarto de Reixa. Això, nom molt local, no? I tant, només es diu aquí Terrassa i potser algun altre lloc com Sabadell o Badalona, no ho sé, algun lloc així, però no es diu enlloc més. Quarto de Reixa era perquè era el quarto on hi havia els obradors de tèxtil, i tenien algun taler, alguna cosa així, i era en el quarto de Reixa perquè hi havia una reixa a la porta perquè no poguessin entrar per la finestra i robar. Bueno, encara n'hi ha de quartos de Reixa, les cases antigues, i sobretot el nom encara es diu, encara és un nom que no... La gent de per ahí diuen el quarto de l'entrada o jo què sé. Molt bé, Joaquim, escolta, ho hem de deixar aquí, és que podríem seguir parlant hores i hores i hores, però no tenim més temps. Joaquim, ets el primer terrassenc de l'any 2015 que ens visita. Gràcies, enhorabona, per compartir amb nosaltres el premi i tots els teus coneixements d'història local, i fins una altra. D'acord. Doncs i amb vosaltres ens retrobem la setmana vinent amb un altre terrassenc de l'any, en aquest cas serà l'Ignasi Cusidó, empresari i impulsor del Consell de la Formació Professional de Terrassa. Ens veiem, doncs, la setmana vinent. Que tingueu bons dies. Adéu-siau. Quan penso en tu.